Hola! Avui us porto 3 exercicis molt fàcils per relaxar la musculatura dels masticadors. És una musculatura que en moments d'estrès ens dona molts problemes i mals de cap, literal. Vale? Provoca mal de cap. Així que anem a veure si podem relaxar-los una miqueta. El primer exercici, el que farem serà un massatge a la zona, d'acord? Llavors, per trobar el punt en el qual hem de fer el massatge, a l'apretar les dents veurem que s'infla aquí el múscul, sí? Vaig ensenyar-vos-ho? Vale? Quan trobem aquest punt, que ens sortirà als dos costats, apretarem aquí i segurament farà mal. Així que ja l'haurem trobat. A partir d'aquí, amb 2 dits en aquesta zona, anem a fer moviments circulars per relaxar. Vale? I ho fem un mínim de 3 minuts, perquè fem alguna cosa. Si voleu estar-vos-hi més estona, doncs us hi esteu més estona. Vale? Cap problema. D'acord? El segon exercici serà de obrir la mandíbula, d'acord? Llavors, col·locarem el taló de la mà en l'espai aquest que hi ha quan s'acaba el pòmul, sí? Aquí és on comença l'articulació de la mandíbula. Llavors, aquí col·locarem el taló de la mà i amb el taló farem força cap avall i mentre obrim la boca voluntàriament, sí? Vindria a ser així. I anem obrint, vale? Ho feu unes 10 vegades. I el tercer exercici consisteix més o menys en el mateix que el segon, però li afegirem un extra. Sí? Quan tinguem la boca oberta, les mans mantindran aquesta posició de la boca i amb la mandíbula farem una miqueta de força per tancar-la, la boca. Sí? Llavors, farem aquesta força mentre les mans no ens deixen tancar, mentre fem l'aspiració. D'acord? Us faig una demostració. Llavors, un cop haguem fet l'aspiració, sí, quan anem a agafar aire, relaxarem la força de la mandíbula i amb les mans guanyarem una miqueta més. Us faig la demostració que us he dit. Aquí faig força i guanyo. I així aneu fent i aneu guanyant més capacitat d'obertura de la boca i anem relaxant tota la musculatura dels masticadors per tenir-los ben sans.